A la comarca de la Ribera, un 80% d'estudiants ha secundat la vaga convocada per a este dimecres 26 d'octubre. Unes dades que ens les facilitava el coordinador del sindicat d'estudiants a la Ribera, Sergi Camps, qui al llarg de la jornada ha estat a la ciutat de València participant de les manifestacions convocades. El percentatge més o menys en secundària ha sigut rondant el 80%, i això en secundària, i en batxillerat rondant el 75%. Es calcula que a València al voltant de 5.000 persones han assistit a la manifestació convocada pel sindicat ICEAPA, la qual ha finalitzat a la mateixa plaça de l'Ajuntament. El recorregut ha sigut eixida de les facultats, hem anat direcció per terra i direcció plaça de l'Ajuntament. Mentre estàvem ja quasi en el pal terra, en el pont que està el consulat de Colòmbia, continuava gent baixant quan ja estàvem donant la curva direcció al Micalet. O sigui, que ha sigut una manifestació amb molta afluència de gent, més del que ens esperàvem, i satisfactòria, ja que per almenys la gent ens apoya i estem lluitant pels nostres drets. Pues tot ha transcurrit en normalitat, hem dit tot el que pensem i també hem increpat per aquells i ara per almenys Ribó a apoyar-nos i el senyor alcalde de València pues, ha tingut el detall d'eixir. Els estudiants s'oposen rotundament a aquestes revàlides i consideren que tanca les portes a l'ensenyament públic i de qualitat. Bàsicament el que pensem nosaltres és que unes revàlides franquistes en el que busquen és la desigualtat de drets dels estudiants i només busquen un barem econòmic i el que més té és el que pot estudiar i més preparació tindrà, doncs és una cosa que fa que hi hagi una desigualtat social molt gran i que cada vegada el que valen estos membres del Partit Popular és que hi hagi més borregos per a dominar i fer el que és traure mesures feixistes, traure mesures que només ajuden a col·lectius com són multinacionals. La llei ja s'ha implantat en alguns dels seus aspectes a la comunitat valenciana. Tot i així, des del sindicat d'estudiants adverteixen que continuaran reivindicant i lluitant en contra de la seva aplicació. O sigui, el que estan fent és derivar a la gent d'AFP perquè el que els interessa són treballadors, més treballadors poc qualificats per a poder manipular-los i fer el que vulguin ells en la classe treballadora. Ara, en aquests moments, no tenim moltes esperances, ja que, com va governar el Partit Popular, seguirà fent el que li rota dels nassos. Així que nosaltres, per almenys, estarem lluitant i reivindicant els nostres drets, que nosaltres, la joventut, som el futur. 40 ciutats de l'estat espanyol han estat escenari d'aquestes manifestacions. Les mobilitzacions han estat recolzades per la majoria dels sindicats docents i altres organitzacions de la plataforma estatal.